repertori del Lluís, és repertori meu, cançons pròpies, però també fem temes, versions que per nosaltres són molt importants i que ens fan tornar una mica al que som. I en el meu cas, cançons en portuguès, cançons en català i píndoles de jazz, però alhora també toquem una mica el folk. Jo diria que la sensibilitat, perquè a vegades és com difícil trobar-t'hi o almenys com connectar amb el públic i crec que és com superimportant connectar amb el públic. Jo porto venint aquí des de fa molts anys, des del col·le. Recordo venir a les exposicions que es feien i, home, tocar ara aquí és emblemàtic, és important. Va sorgir a partir de la llançadora, que és un projecte que fa el Com Blancamp. Em van proposar de buscar algun novell i treballar conjuntament per preparar un espectacle. I tot va començar així, vaig conèixer l'Eugènia, jo vaig donar veus i em van dir hi ha una noia que ha acabat d'estudiar aquí a Andorra, s'ha anat a Barcelona a estudiar al taller de músics i bueno, la vaig conèixer, ens vam xerrar i quan la vaig sentir cantar per primer cop va ser com, uau, 18 anys només i, ostres, una veu superguai i bueno, una maduresa interna i un do, bueno, tota la veu. Vam començar a composar temes, ella va començar a composar temes, jo li produïa, els gravàvem amb la previsió de poder presentar aquest espectacle.